Bé, doncs bon dia a tots, gràcies per vindre. Com veieu, l'entorn és un entorn pues, magnífic, és un entorn molt Benicarlando i avui ens trobem aquí a la taula en la regidora d'Agricultura, Imma Díaz, la regidora de Turisme, Isabel Cardona, i l'autora del cartell de lo que serà la pròxima festa de la carxofa, que com sabeu se celebra a Benicarló durant el mes de gener, febrer i març. Bueno, avui és un dia important, estem també aquí enmig d'un carxofà que no podia ser el fons, no, de la fotografia més bonic i un entorn més adequat ni més adient per a presentar este cartell. I també tenim l'església dels Sants Màrtirs al fons, que també és un paisatge molt, molt Benicarlando. Com diem, avui presentem el cartell de lo que serà la 27a ja edició de la Festa de la Carxofa de Benicarló 2020, que com sabeu començarà, pues només acaben ja les festes nadalenques, a partir del dia 9 de gener, i que se prolongarà fins a finals del mes de març i algunes vegades fins al mes d'abril en totes les jornades gastronòmiques i en totes les activitats al voltant de la Festa de la Carxofa. La Festa de la Carxofa d'enguany, ja anirem avançant cada un dels actes que s'aniran produint, però bueno, de moment anem a presentar el cartell, perquè pensem que també és important presentar el cartell pronte per a que la gent vagi fent boca una mica i que vagi pensant ja en esta Festa de la Carxofa i que a més es vagi promocionant tot el que és, tot el que comporta esta festa i esta cita gastronòmica, turística i agrícola tan important per al nostre poble, i la importància, sempre ho diem, que en tots els àmbits, no? Una importància en el turisme, una importància també en el sector primari, en tot el que es representen els productors, en tot el que representa el comerç, però també una festa on s'implica tota la societat benicarlanda. Aquí al meu costat està Anna Fonollosa, que és l'autora del cartell. Anna Fonollosa ja la coneixem perquè sempre està disposada a col·laborar en tot el que organitza l'Ajuntament i a més també va ser l'autora del cartell de l'any passat i autora també d'altres cartells, com són de vegades els Premis Literaris, i també pues, li agraïm a ella aquesta predisposició i aquesta creativitat que sempre posa damunt de la taula en tot el que organitza l'Ajuntament. Gràcies, Anna, i per la teua col·laboració, com dic, i per la teua imaginació, i perquè sempre poses tota la il·lusió, no?, i tot el teu treball a disposició de tots els actes que organitzem. Així és que ara ja li dono la paraula a ella per a que ens explique què ha volgut dir en este cartell d'enguany i quina ha sigut la seva intenció. Bé, doncs moltes gràcies, Charo, sobretot per la confiança que sempre teniu en mi també, i perquè és un gust poder fer projectes així. La veritat és que fer un cartell per la Festa de la Carxofa sempre és un compromís, i l'any passat ja ho vaig dir també, és que és una cosa molt emblemàtica de Benicarló. I jo segueixo en la meva visió de la carxofa, que és com la Festa de la Carxofa, el cor de la festa és la carxofa, i he sigut bastant literal. Directament el cartell és l'anatomia d'un cor humà barrejada en una carxofa. La tècnica com està fet? Pues és de molta paciència, perquè són làmines de paper tallades, moltes capes, moltes capes, moltes capes, sobreposades totes, enganxades, i després, quan està tot ja composat, se fa una foto. I bàsicament és això, és simbolitzar un cor barrejat en una carxofa. Es veuen les fulles com si fossin les principals artèries i venes que arriben al cor, i ja està, és això. Són moltes hores de faena que espero que puguen representar bé enguany a la festa. Que sigui la imatge, no?, d'aquesta sí. Festa tan emblemàtica. Bé, jo també vull que agrair de bell nou a Anna Fonellosa la seva implicació en fer este cartell una altra vegada més per la Festa de Benicarló. Jo crec que ha captat molt bé quin és el sentiment de tots els benicarlandos que envers la carxofa, que és el cor del seu motor, també no hem d'oblidar del seu motor econòmic i del motor de la festa. Com ha dit Charo, això és el tret de sortida de lo
que serà tota la, la festa de la carxofa. He de dir que des del Departament d'Agricultura com des del Turisme estem treballant conjuntament i estem intentant donar incluir novetats a lo que serà la festa, perquè no hem d'oblidar que cada dia s'ha d'anar innovant, perquè de tanto éxito les coses, dicen, de tanto éxito me muero, pues és l'hora de dir, farem noves coses, ja que vos anirem a adelantar, com ha dit Charo, poquet a poquet, però sí que vos puc dir que estem dedicats ja des de fa més d'un mes treballant per el tema, i res millor que un entorn com aquest per fer la presentació de lo que serà este tret de sortida. La programació tindrà novetats perquè sempre, com diem, la festa de la carxofa és important innovar, i a més és una de les festes més importants on els recursos que se destinen, pues, també per part de l'Ajuntament, és una de les partides més importants. Sí que en pocs dies també direm qui serà enguany la carxofa d'or, que també n'hi ha novetats al respecte i que, bueno, ja estem treballant en este tema, però també cada any procurem, pues, que la repercussió que té la festa sigui més gran, i també, pues, n'hi haurà gran novetats en quant a els dies festius, però també en altres accions i en altres actuacions que hi haurà, doncs, com diem, al llarg del mes de gener, febrer i març, no? De manera que, bueno, com ha dit Isabel, se treballa conjuntament les dues regidories, i també se treballa en tots els agents que formen part de la festa. No oblidem que la festa de la carxofa té tots els agents implicats, que són, per una part, els productors, que és el sector agrícola, però també el sector comerç, també la denominació d'origen, el Consell Regulador de la denominació d'origen protegida, carxofa de Benicarló, i, per supost, l'Ajuntament, per part de les regidories d'Agricultura i Turisme. I una de les parts més importants, perquè això és una festa gastronòmica, pues és l'Associació de Restauradors, que tenen un paper fonamental en esta gran festa. Se treballa conjuntament en tots els agents implicats, i, bueno, ja, pues, a poc a poc anirem també fer-vos saber quines seran aquestes novetats, i anirem ja avançant. Però, bueno, pues, enhorabona, Anna, també per este cartell que ens han fet, que jo penso que el cor de la festa també és una carxofa cap per avall, que sí que té forma d'este òrgan, que és el motor econòmic, el motor que impulsa tota esta gran festa de la carxofa Benicarló. I ara fa un moment parlàvem amb unes persones que cultiven esta carxofa, que, com veieu, pues, a partir del 18 de novembre és quan realment comença la temporada de la comercialització de la carxofa. Pues, com dic, parlàvem en els propietaris, no, d'estos camps de carxofes, i ens diuen que vagues on vagues, Benicarló es coneix per la carxofa, i és realment així. Regalar carxofes és regalar vida, és regalar qualitat i és regalar salut, sobretot. Així és que, bueno, des d'aquí, pues, animem a tots a que vinguin a Benicarló. De moment hem presentat el cartell, estem anunciant novetats i tot el treball que s'està fent per part de tots els agents implicats, i a partir d'ara, pues, anirem anunciant-vos, pues, tot el que fa referència a la festa, que, com diem, pues, començaran el dia 9 de gener en les Jornades dels Pinxos, i a partir d'ahir, pues, els primers mesos de l'any, ja sabeu que a Benicarló és temporada alta, i pues, a Benicarló la carxofa és el producte estrella.